Sí, potser una qüestió de tot això que és... que és el trobar els fons. És que clar, si tu comences, si tens una idea i tens una passió, que és el que dèiem, no? I estàs disposat a buscar-ho i a treballar-ho fins al... l'has de tenir, perquè a vegades la dedicació per aconseguir-ho és tan gran, no? Pren moltes hores de la teva vida dedicar-te a això, sobretot a buscar els fons. Sí, és que a més a més... Que no té res que veure amb la teva professió normalment. A veure, aquí, amb el tema dels fons és una cosa molt curiosa. Jo que em dedico a fer recerca, bàsicament tu aconsegueixes fons competitius d'Europa, de la Gates, del FIS, de la fotosanitària, no? I això té una dimensió, i sempre ens queixem que són pocs fons comparat amb els nostres col·legues americans, no? Una starting grant americana dona $1 milió, i aquí te dona 50.000 i vas fer, no? I gràcies, no? Sí. Però aquests 50.000 euros que tu donen i penses que és poc, quan tu us has d'aixecar, els assures. Quan tu fas una ronda de fam i tu us entens, un clàssic de l'empreendedoria, fas dinars, sopars, berenars, cafès, fas de tot, te'n vas amb el PowerPoint a la platja, a la muntanya, i aconsegueixes 2.000 obrets. Pam, ja en tinc jo. Ara 3.000, hòstia, ara què? Semblava que tenen una cosa. Els vas aconseguir, tu saps exactament la cara que tenen aquests 1.000 euros. És 1.000 euros, és 1.500 euros. No? Això és tremendo. O sigui, tu realment saps el valor del diner, com és. O sigui, és espectacular i són amics teus i són familiars i de vegades vas a estàs dinant, no sé què, i allò què? Allò com ho tenim allò? Ah, i allò, hòstia, estàs, et veig una mica dispers, no estàs pogut per la feina, no? Saps què vull dir? I menja amb conya, no? Que llavors sí que te n'adones, o sigui, es necessiten molts diners, però bueno, en cada moment el que és rascar de mil en mil, no? Que és el gran valor, no? Llavors tu te n'adones que, bueno, llavors quan tu vas a un fons d'inversió o quan, que llavors venen diners més pots optar diners més importants, diners més importants, hi ha unes exigències i tal, ho entens, perquè bueno, ells segurament també tens on els hi han deixat, amb zero, més zeros, etc. O sigui que, a veure, és una activitat que no deixa de generar atenció per això, no? Perquè hi ha un moment i dius, ostres, el buf aquest, va, fins que no t'has trobat amb el... Llavors dius, hòstia, un altre dia aquesta idea potser es puc quedar calladet i deixar perquè estàs embolicant la troca, no? I et genera una certa atenció per això, no? Perquè llavors estàs parlant de diners reals, no? Que tenen cara i ulls i que... Aquesta és la gran diferència, no? Que jo almenys m'hi trobo, perquè bueno, jo afortunadament, com a fent recerca, he pogut obtenir fons bastant fàcil, bueno, no facilitat, però he pogut formar part de consorcis internacionals i això sí que donen diners, diguéssim, no? No molts, però bueno, està bé, no? Però quan vas al projecte i amb què et gastaràs cada cosa, és una altra sort. I és curiós perquè tu, de fet, fas un pla d'empresa, amb el que se suposa que tot està detallat i tot saps exactament què passarà cada vegada amb això. Els plans d'empresa, no? Sí, es compleixen, però sempre hi ha imprevistos, i és això que dius. Hosti, hi ha una obsessió, hi ha una... el que comentaves tu, no? Que hi ha aquesta obsessió perquè en parles de meditar ben i perquè és que sempre surten coses, no? O sigui, el camí no és... Tot i que fas moltes previsions, fas... allò que diu, projeccions, però hi ha un moment que arribes a la carpeta de projeccions i tens, ja no saps quin, la versió 500 de projecció, perquè no? Sempre hi ha... I en el teu cas, a més de... tu vas a buscar aquests fons per fer uns projectes determinats, però a banda tens la teva feina del dia a dia, o no? Bueno, sí, a veure, això també ha canviat molt. Ara hi ha la llei de la ciència que permet que tu... un any sabàtic. No, que tu puguis fer la teva... Bueno, puguis negociar amb la teva institució
per tirar endavant, bueno, perquè moltes vegades el teu projecte també està molt lligat amb la recerca que tu fas, no? I de vegades la recerca que tu fas doncs forma part del projecte, ja que si n'hi has d'utilitzar, no? Perquè tu mentre fas servir fons públics per conèixer mecanismes i tal, és coneixement, també et serveix d'alguna manera pel teu producte, per potenciar el teu producte. O sigui, has de fer les dues coses, no? I llavors has d'arribar a una negociació amb la teva institució de dir, escolta, jo em dedicaré a dirigir això, aquest projecte, durant un cert temps, per tirar-lo endavant i que pugui arribar al mercat. I llavors la institució, doncs mira, forma part que fas un spin-off, és un percentatge de royalties, forma part de l'accionariat, etc. Hi ha d'haver una relació bilateral per veure que controli el projecte, etc.